Litotúria patrocina l'Orache. Des d'ahir de vesprada hem tingut el cel molt tèrbol, fruit de la pols en suspensió d'una massa d'aire que arriba des del nord d'Àfrica i que deixa l'ambient molt tèrbol a tota la comunitat valenciana. També porta una massa d'aire una miqueta més càlida i això ha mantingut les temperatures més altes. Ahir pujaren les màximes, avui han pujat les mínimes, avui tornaran a pujar les temperatures màximes. A les imatges del satèl·lit Meteosat podem delimitar perfectament aquesta massa d'aire que porta pols en suspensió. Ahir la tenim, deixa el cel blanquinós pràcticament en tota la meitat sud de la península i de cara a les pròximes hores encara tendirà a pujar, fins i tot arribarà al nord de la península, però en principi tenim un oratge estable, assolellat a tota la comunitat valenciana. Sembla que aquesta pròxima nit podem tindre alguns canvis, ja podem tindre fins i tot algun ruixat de caràcter dèbil. I veig en l'evolució d'aquesta massa, d'aquesta pols en suspensió, que avançant des del nord d'Àfrica, pràcticament demà arribarà fins a la zona dels Pirineus, algun punt del País Basc, després anirà retirant-se perquè entra pel nord de la península vent de mestral, que al final divendres farà que l'atmosfera torni a recuperar aquesta visibilitat que ha perdut en les últimes hores i els últims dies. Aquesta pròxima nit podem tindre ja més núvols en les zones de la meitat sud de la comunitat i no descartem algun ruixat de caràcter dèbil que vindria acompanyat de fang. Demà també tindrem més núvols en la meitat sud de la comunitat, podem deixar ruixats dèbils i dispersos, poques quantitats de pluja, això sí, pluja molt bruta, temperatures més altes. Al llarg del migdia de la vesprada els núvols i les possibilitats de pluja també s'estendran al centre i fins i tot a poqueta nit al nord de la comunitat. Sempre parlem de pluges molt dèbils, molt disperses, amb temperatures que es mantindran suaus, sense massa canvis. Divendres serà un dia molt variable. Encara començarem el dia amb núvols. Al nord començarà a notar-se l'entrada de vents de mestral i ahir ràpidament escamparan els núvols i millorarà la visibilitat. En canvi, a la meitat sud, a primera hora del matí fins a mig matí, podem tindre el cel més ennuvolat, vents de gregal que incidiran i portaran humitat i deixaran ruixats, però a partir de migdia recuperarem el sol a tota la comunitat. I el cap de setmana es presenta assolellat i fins i tot amb caloreta al centre del dia. Litotúria ha patrocinado l'Orache.